Bueno, mi día a día consiste básicamente en seguir la trayectoria que tengo determinada. Anteriormente estaba en la hospitalización breve y ahora mismo estoy en las consultas. Tenemos bastante carga asistencial que nos permite, bueno, pues ver desde la patología más general dentro de la psiquiatría como alguna más especializada. Disponemos de un amplio abanico de servicios especializados de salud mental, de todos los niveles asistenciales, que atienden con la máxima calidad a una población de 500.000 de habitantes en un centro que tiene el máximo nivel de complejidad y que ofrece las condiciones adecuadas para que podáis hacer vuestra formación especializada. Pues mira, hemos intentado diseñar un programa docente que sea lo más variado y lo más equilibrado posible, ¿no? Yo creo que el hecho de que el hospital, lo que decía ahora Víctor, que dentro del hospital tenemos todos los servicios, incluidos los de consultas externas, tanto de adultos como de infantil, esto nos permite el hacer un programa como bastante equilibrado y yo creo que ha quedado bastante bien. Bé, l'any passat, al final és una especialitat que és nova, que tot just només hi havia 3 places a tot Catalunya, no? I 3 hospitals diferents que l'oferien. I la veritat és que aquí al Taulí, doncs, una de les característiques que més em va cridar l'atenció és el fet de que té tots els diferents equipaments i tots els diferents projectes que hi ha estan dins el mateix recinte. I això també fa, no?, que hi hagi com molt bona comunicació entre els diferents professionals. És molt fàcil de gestionar. I ens veiem quasi cada dia, no? Perquè estigui on estigui, sempre ens creuem o al dinar o no? En qualsevol moment del dia. Hi ha una accessibilitat, la veritat, al ser tot aquí, molt fàcil i molt alta. En el meu cas també va ser és un hospital molt potent, no? I el que també m'agradava molt és que ja ho sabia, no? Que hi havia com molt bon ambient entre els residents, no? I de diferents especialitats també de salut mental, i també m'agradava molt que estigués tot molt centralitzat, és a dir, que gairebé totes les rotacions ens feien aquí a l'hospital. Assistencials donem molta importància a la formació, a la docència i a la recerca. En quant a activitats formatives, en realitzem anualment, són formacions específiques per les infermeries de salut mental en les quals poden participar les residents. Vale, en cuanto a los tutores, la verdad es que yo he tenido muy buena experiencia, hemos sido muy cercanos, han estado siempre a nuestra disposición cuando lo hemos necesitado, dudas que hemos tenido. Hi ha molt bon ambient, jo crec que és un hospital, el que hem dit abans, potent a nivell assistencial, sobretot per poder realment conèixer una població molt àmplia i diversa.